Bueno, jo penso que Andorra es podria definir amb la seva humanitat i amb la seva generositat. Bueno, oficial, doncs la meva feina va ser una mica com sempre, anar per lliure, no? I en aquest cas als mercats financers i operant als mercats financers. Intentar-me guanyar alguna pela en aquell moment, o algun euro avui dia, i fer el que es podia, però això era una feina. Intentant-la reinvertir, intentant-la fer créixer, i a vegades no sempre funciona i poder millor haver-la gastat en altres coses. Jo crec que són tots, i el principal són els seus ciutadans, la seva capacitat de creació i la seva capacitat d'impulsar i de generar negoci. Bé, el que hem de tenir molt clar és on assentem el nostre futur, quines són les regles de joc, unes regles de joc clares, entenedores, d'aquí, de fora que es visiten, i a partir d'aquí això serà la clau del nostre èxit. Que aquest malson que hem viscut del Covid desaparegui ràpidament, que puguem tornar a la normalitat i a partir d'aquí ens ho anirem fent. Tot és un conjunt, perquè tot és un conjunt forma el teixit productiu, i en tot és un conjunt és on hi ha oportunitats. Les oportunitats no són en una sola, sinó el mercat no funciona. Per mi no va un tema d'inversió en sectors. Tot, si un vol tenir una mica d'èxit, que sigui quina és la corrent on van els diners. Seguint on van els diners, pilles molt més d'encertar-la, i a partir d'aquí també tinc molta sort. Si es vol jugar amb actius financers, al tanto.